Marta. Baixo les escales i em crida l'atenció el clatell d'un jove, d'un tatuatge maori. Imagino com les formes geomètriques s'enfilen des del naixement de les plantes dels peus. No puc estar-me'n. L'avanço per a veure-li la cara. Queden espais lliures on reconèixer-la. Camina distret, mirant el mòbil, al costat d'un col·lega de pell fosca i més gros que ell, amb un look semblant. Torno a ell. Els texans que porta són clars i esparracats a l'alçada dels genolls. Una caçadora de pell negra cobreix una samarreta il·lustrada. Bambes de canya alta i blanques. M'oblido del salt generacional i els meus pensaments enjogassats salten entre l'entramat de la seva pell. Viatjo per l'orografia d'un cos del que em separen amb prou feina uns centímetres. M'entretinc entre el teixit de línies negres. Fa molt bona olor. M'aturo en les natxes rodones i fermes. El vagó fa una estrabada i perdo l'equilibri. El noi m'agafa per no caure. Un petit desig complet. M'ha tocat. A l'estació de Diagonal baixen un darrere l'altre, sense dir-se res, cap a la mateixa direcció. No endevino quina relació els uneix.